dilluns, dimarts o dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte, diumenge. No sé ben bé si això és en LSC o seria igual a LC, no tinc ni puta idea. Diumenge. Cap de setmana. Dia. Setmana. Dilluns, dimarts. Mes. Any. Gener. Febrer. Març. Abril. Maig. Juny. No sé si així o així, no me'n recordo. Juny. Juliol. Agost. Setembre. Octubre. Novembre. Desembre. Festa.